Sí. si no, no, no. us sembla encara que siguem poquets, comencem, no? I en tot cas, si, si hi ha més gent que, que vagin que arribant i si no ve més gent, mira, ho farem per, per, poca, per poca gent. Uh, vull dir, ara estàvem repassant això que dieu a, a les diferents activitats o conferències que s'han anat fent uh, a partir de l'exposició del Grec, Vam tenir ja a l'octubre una càrrec d'en Ramon Baixó, que és sobre l'Arqueo Botànica del Vi. Després eh, vam tenir la conversa a tres bandes, que hi havia l'Àngel Garcia, que és sommelier, i després hi havia també el Guillem Pérez, que és bioarqueòleg, i també hi havia la Sara Pérez. Vull dir que I això va moderar el Gómez Pallarès, no? que és el director de l'ICAC després hi ha l'anterior aquesta, que va ser veure via casa, l'antiga Grècia, aliment per al cos i l'ànima, que va ser la del Xavier Quiloé, que és el comissari de l'exposició, eh, i que és el director d'Iberia Careca, que és un centre vinculat en aquesta casa. No? I després avui ja tindríem, bueno, va haver-hi també el seminari del vi, que com deia vosaltres, el vam fer divendres passat, Uh, també veig que aquí va haver-hi bueno, aquesta no, aquesta lema passada que era de l'Agustau Vivar que aquesta la passem al gener perquè vam tenir un problema en el canvi d'ajustament d'horaris i després li vam tenir que canviar el dia i per això passa al gener la de la I avui tenim la de Jesús Carruesco, no? que és aquesta visió de patrimoni analògic, el vi, l'antiga Grècia, i el... ah no, perdó, això és el seminari, és l'altre seria... Eh, el títol és el sobre... consum de vi grec a l'àmbit públic. públic. Per tant, eh, el Jesús és, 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 és professor de filologia clàssica a la Rovira Virgili, no? Sí, mm -hmm. no vaig errat. El Jesús també és investigador de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Eh, per tant, seria un dels de tres... Eh, les tres institucions que han organitzat Uh, tota aquesta moguda sobre el vi que, que té el seu eix inicial, el seu tret inicial en l'exposició del vi. Després ell s'ha bueno, especialitzat molt en temes d'espai públic, sobretot espai públic a Grècia, també espai públic a Egipte, però a l'època romana, no? Sí, i després, per tant, eh, el que ens vindrà a parlar és això, d'aquest espai públic a l'època grega i de... Eh, el, el paper del vi en les celebracions, perquè també una cosa de les que s'ha especialitzat és en el tema lúdic, el tema cultural, d'aquest aquest ús de l'espai públic, no? També eh, ha fet coses sobre teatre, més eh, Eh, relacionades amb Plutarch, etc. Per tant, és eh, diguem, un dels millors especialistes que tenim en aquest període eh, que en podíem anomenar clàssic i per això ens ha semblat que era una aportació important en aquest seminari escoltal i que ens eh, es fes aquestes aportacions sobre el paper del vi en aquestes celebracions en l'espai públic. La Xavier Quilué ens havia parlat més de en l'aspecte privat, en l'àmbit familiar, i ara tindríem l'altre àmbit, que seria el públic, perquè una mica el discurs que s'ha volgut fer també a través de l'exposició ja respon a això, és, diguem-ne, el vi acaba agafant la seva gran dimensió cultural a partir de l'avinguda dels grecs, els grecs no són els primers que fan vi ni són els primers que porten el vi aquí, sinó segurament hi ha la via púnica o fenícia, que és per on ens arriba primer, però eh, potser sí és el que li dona més aquesta dimensió cultural que actualment té el vi, per tant tenim una herència antiga en aquest sentit. Jo ja no em voldria allargar més i Jesús, quan et sembli... Doncs molt bé, moltes, eh, moltes gràcies. Sí. La del Gustau Vivar. Eh? Aquesta ja li dic el cas perquè teníem la inauguració de l'exposició Ossos de Baix, després eh, el tema diguem d'autoritats, eh, el dia que tenim previst no anava bé, el van tenir que canviar, i després en el canvi de dates en eh, el Gustau no li va anar bé i per això van decidir passar-lo al gener. Eh? Molt bé, moltes gràcies. Eh, començar agraint justament doncs, la invitació d'aquí a parlar eh, avui sobre aquest, sobre aquest tema, que és un tema que efectivament doncs, eh, uh, i m'ha interessat en diferents moments. El, relacionat també molt, com veurem, en quan parlem de l'àmbit públic en, la, en el, en, el, món de la polis grega, està relacionat també amb l'organització religiosa, dels festivals, no? aquest element doncs, és sempre molt, molt central. I, i per tant, doncs, eh, segurament ja els hem han parlat, però al el punt de partida, evidentment, hem de tenir la, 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 la figura de Dionís, Dionís, el déu del, del vi, entre altres coses. És un déu molt complex, no entraré ara en detalls de, sobre, sobre Dionís, però si és el déu del vi és justament perquè el seu, prop, el seu mode d'acció és aquell que eh, expressa millor una mica l'actitud del món dels, de la cultura grega envers el que representa el vi. És una, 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 una actitud, com veurem, ambigua. Um, Fixeu-vos en la representació mateixa del, del, del Déu, apareix bastant uh, sovint doncs, en una mà porta la parra, en l'altra mà porta la copa. Ja és un element de, de, de lligar dos, dos, dos pols oposats, per dir-ho així, el de la natura i el de la cultura, no? I, tenint un peu en cada banda. De fet, el vi és conceptualitzat pels grecs com, com uh, una cosa que està al, al, al mig camí entre justament entre el producte natural, com pot ser els, els, els aliments, les, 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 les fruites, per exemple, i el que és l'elaboració cultural. En aquest sentit, la relació amb el pa també és, eh, és propera, eh? igual que el pa doncs, també té, necessita un procés d'elaboració que el porta del, del cantó de la cultura. Doncs aquesta ambivalència o aquesta, aquesta, aquest punt intermig, aquesta mediació, és característica de Dionís en tots els seus modes d'acció. Eh? I en aquest sentit també veiem, eh, després hi tornarem sobre aquesta imatge, que és el naixement de Dionís. Aquí Dionís, a primera vista, on és Dionís? Doncs, si un està una mica basat a veure iconografia grega, doncs de sí, seguida ja diria, ah, està assegut aquí en aquesta cadira, justament amb el tirs, eh, però i qui és llavors aquest nen petit que porta sobre els genolls? És Dionís. El naixement de Dionís, com vostès segurament coneixen, el mite neix de la cuixa de, de, del seu pare, de, de Zeus, i, i precisament doncs, aquesta figura que porta, la, com que hem dit, en una mala parra i en l'altra la... Eh, la copa és la figura del nen Dionís. Llavors, què fa el seu pare disfressat o presentat com un dionís. No? I aquest caràcter d'alguna doncs, manera in, intoxicant o, o invasor del, del Déu, que també el té justament aquella parra o l'heura, que són, eh, que són, que són eh, plantes que creixen i que envaeixen d'alguna manera l'espai, doncs, mostren justament aquest element dionisia. Que això suscita, evidentment, una, una, una prevenció. És un Déu absolutament essencial perquè està a mig camí entre el món dels déus i dels homes, és un mediador, és un alliberador també, Um, però al mateix temps és perillós, és, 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 invas és invasiu, és intoxicant, és uh, embriagador, lògicament. De fet, és molt interessant aquesta imatge perquè iconogràficament ens presenta justament aquest caràcter inquietant d'aquest nen que neix i no és el, el fill que sembla al pare, sinó el pare el que es transforma en una imatge del seu propi fill, eh? convertint-se, doncs, posant aquí aquesta figura amb un, un tirs. Um, aquí altre, llavors, simplement per presentar ara en frontispici, ara entrarem més en matèria, però per presentar una mica, doncs, Um, aquesta idea bàsica que m'interessarà de veure doncs, com en l'àmbit públic, de fet tampoc no, es, no ens estan enllunyant, som hereus dels grecs i també en això, uh, la presència del vi és, és, és important, del que representa, d'aquest alliberament, d'aquest deixondament, d'aquesta alegria, d'aquest element hm, també sociabilitzador, com heu eh, vist en el banquet, justament en l'àmbit privat, però alhora també és vista amb una necessitat de controlar això, perquè és, és un element que pot ser un subversiu, que pot ser perillós, que pot ser d'alguna manera inquietant. També la representació de Dionís amb molts elements que el fan com a exòtic, un déu que està a mig, cavall, a mig camí, perdó, a cavall entre, entre el món grec eh, i el món estrany. Es cria a la Índia i quan arriba retorna a Grècia, que és el lloc on ha estat engendrat i és un déu més grec que qualsevol altre, doncs eh, diversos mites ens presenten justament la la, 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 la dificultat d'acceptar aquest Déu no? i una mica la, la prevenció que, que suscita. Aquesta, Copa Meravellosa, doncs, el seu treball es representa doncs, és una de les moltes representacions que tenim del mite de Licurg. Eh? Licurg és, el, eh, és un rei de Tràcia que justament doncs, no accepta aquesta, eh, la vinya, el que representa Dionís, eh, i justament serà castigat de manera molt violenta, eh, per per això, no? Unes al·lucinacions terribles que el porten eh, a a quan ell es pensa que està amb la d'Estral, doncs Eh, arrencant o no, tallant els ceps d'aquest element estrany que no vol acceptar el seu país, doncs en realitat el que està fent és matant els seus propis fills, la seva pròpia família, en un acte de violència salvatge, que justament és molt característica d'aquest Dionís enfadat. Eh? Això representa, començo per aquí, pel que el mite, perquè el mite ens ajuda moltes vegades a veure, a anar més, a veure una mica les actituds que hi ha darrere Eh, respecte a un element. És eh, el els mateixos grecs, eh, deien, hi ha un autor grec que deia, que doncs, aquestes històries no han passat mai, però són sempre. Eh, perquè d'alguna manera ens, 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 ens permeten arribar a la a, a la profunditat, diguem una mica, de les actituds eh, que hi ha darrere. La, el mite que, que, que aquí apareix en aquesta copa és encara més brutal fins i tot que el de Dionís, tot probablement tothom el coneixerà, que és la història de Penteu, que apareix en una de les tragèdies d'Eurípides anomenada Les Vacants. Penteu és un rei de Tebes que també no accepta justament l'arribada d'aquest Dionís que és vist com una figura estranya, que no s'adecua als costums o a les lleis o a l'ordre de la ciutat, a l'empresona, intenta reprimir-lo i d'alguna manera això eh, porta a un esclat de violència provocat per Dionís en què les dones mateixes de la ciutat de Tebes enfollides com a mènedes, com a dones enfollides eh, al·lucinades també eh, pensant que estan despedaçant una, una, una víctima animal en realitat eh, se llencen a sobre del rei i la mateixa mare i es, es posa del rei doncs, el, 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 el fan a trossos. Això mostra justament doncs, aquest element. També una mica el que apareix en aquesta tragèdia és un, un element que que relacionat amb, la, amb, la, amb la incorporació del vi en les polis i en la vida pública ens mostra una, una reflexió sobre, sobre justament doncs, aquesta dificultat de trobar el punt just entre el control d'una cosa que és potencialment perillosa i alhora el perill d'una repressió excessiva. Eh? Saltant una mica les diferències, una mica la llei seca doncs, no, pot portar justament a un esclat de violència com el cas de, eh, tota la cultura americana, tot això que ens ha donat tantes pel·lícules d'això, justament doncs, eh, la prohibició total és el que presenta d'alguna manera la, la darrere de la tragèdia. Entrem ja en matèria, eh? és a dir, això era una comunitat profundispici per, per, per traslladar aquesta idea d'alguna manera d'aquesta ambivalència, d'aquesta doble cara, d'aquesta ambigüitat dels grecs respecte al vi en l'espai públic. Eh, tot i així, el, el, el vi té un paper essencial en, el, en la religió i en la vida del ciutadà grec. Eh? ja no a casa seva, sinó en l'espai públic. Bàsicament perquè ocupa un lloc molt important en aquestes dues accions que formen la base, el centre, l'eix mateix de la religió grega, que és el sacrifici, que ve seguit d'una de, del banquet. I ara parlo del banquet sacrificial, eh? no el banquet que cadascú fa diguem, a casa seva, sinó aquest banquet eh, en, en què eh, els ciutadans, després del de sacrifici animal, comparteixen al voltant d'una taula eh, la carn eh, com un acte de religiós i com un acte de comunió eh, col·lectiva. Doncs bé, aquí el vi té un paper important en dos moments. Si ens n'anem en al text, de fet, eh, dels textos fundacionals, al món, al principi d'època arcaica, no? l'Odissea, doncs veiem en el cant 3, amb tota mena de detall, la descripció d'un banquet, perdó, d'un sacrifici, Eh, gairebé canònic, eh, en, un, en un espai públic, és a Pilos, el rei de Pilos, eh, Néstor, eh, acull el fill d'Ulisses, Telema, que ha arribat per demanar notícies del seu pare, llavors, doncs, la, diguem que l'agassaja la, la, la amb, amb tota mena de, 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 de fill d'honors, eh, i, i entre això forma part aquest banquet que es fa en l'espai públic de la plaça. Interessa perquè es descriu el sacrifici, perdó, primer un sacrifici. Eh, he posat aquí, en, el text és una mica llarg, en negret, alguns dels moments que m'interessen, però sobretot ara aniré directament, perquè hi ha molt material i tampoc eh, en no ens doni temps de veure-ho tot, eh, no tant els detalls de com es va organitzant el sacrifici de les víctimes, sinó sobretot els dos moments en què el vi entra eh, en, en acció. Eh, aquí podem veure si encara que sigui resseguint una mica doncs, el, els textos o la part en, en negreta doncs, com es fa tot l'element previ fins a la, la, la mort de l'animal que té lloc aquí eh, l'animal és despedassat, esquartarat, lo desquartizaron en seguida, le cortaron les piernas, segons el rito, les cubrieron con grasa, la carne cruda las quemó el anciano, eh, Néstor, las quemó sobre la leña y por encima vertió rojo vino mientras los jóvenes cerca de él sostenían en sus manos tenedores de cinco puntas. Así mm? o sigui, que al momento de la de la de la mort, ¿no? Y després de la cució hi ha un vessament ritual de vi, ¿eh?, sobre la sobre el foc, ¿hm? No? En el moment que s'està cremant la carn. Eh, això després veurem, això és el que s'anomena una libació, eh? el vi com a, com a element que ungeix la carn sacrificial eh, en el moment de la crema, és un element molt important, ara hi, ara hi tornarem. Eh, quan això ja passem a la part diguem, ja culinària, en la qual ja es cou la carn per ser consumida, finalment tenim aquesta segona intervenció del vi que és la que seria pròpiament la del banquet eh? la del simposi. El banquet ve seguit d'un simposi, en aquest cas és un perdó, el sacrifici ve seguit d'un simposi en aquest cas és un, és un banquet públic eh? al, al mig de l'àgora, al mig de la ciutat per tant no estem parlant tant del banquet a porta tancada que hem vist abans, eh, però sí que és essencial doncs aquests joves nobles se levantaron per escanciar el vino en copas de oro. Per tant, un doble ús del vi que marca justament els dos moments del sacrifici i del banquet que són la base, el centre de la religió grega i de la vida del ciutadà en l'espai públic. Tenim rica informació iconogràfica d'això. Eh? Tenim, per exemple, doncs, primer l'ús específic del vi com a libació. Eh? Ens podem preguntar, de fet hi ha un debat sobre això, si es pot considerar sacrifici o no. Probablement sí, és una mena de sacrifici no cruent, és a dir, el vi es pot utilitzar com a, simplement, com a ofrena que es, es vessa sobre la terra eh? o sobre un altar i ja ocupa el lloc de l'ofrena, allò que es dona als déus no? perquè admetin d'alguna doncs, manera doncs, aquest, aquest regal. Aquí tenim la imatge d'un jove portant un oinoco en una mà, que és aquesta gerra per passar el vi, i en l'altra un aquílix, i que justament l'està passant sobre un altar. En aquest cas, fixeu-vos, no tenim en principi al·lusió a la, a la sacrifici, aquí també, no? el mateix, això és un element que trobem en altres cultures. No? Aquest element, aquestes libacions podien marcar també eh, doncs moments importants com pot ser una, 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 una acollida d'ambaixadors estrangers, un tractat, l'assignatura d'un tractat, un pacte diguem, entre dues ciutats, un armistici o un pacte de, de, del que sigui, aquesta és una, una foto de, de la costa d'Ibori. Eh, i en aquest sentit, doncs, és un element de, de gran importància en la vida pública doncs, de del, del, del ciutadà en el, seu, en el seu comportament religiós. Entrant en el sacrifici, aquí veiem la pompe, la, la processó que precedeix el sacrifici, en el qual doncs, els elements més marcats, a part de les víctimes que evidentment són portades al sacrifici, són eh, les gerres amb l'aigua, eh, el vi i els cereals que acompanyaran també eh, tota aquesta acció sacrificial. Um, és interessant de fet aquesta relació entre el vi i el cereal en aquesta imatge és justament doncs, el viatge de Triptòlem aquest que apareix en aquest carro eh, tirat per serps, és una figura mítica que és l'heroi de l'agricultura el que escampa la, la, la coneixença dels cereals no? eh, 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 entre entre els, entre els homes i justament en el moment en què es posa en marxa també hi ha aquesta libació de vi que acompanya. Com deia, el cereal i el vi moltes vegades van junts en l'imaginari grec en la mesura que són Demeter i Dionís, són aquests dos déus que estan propers, tenen a veure amb la fertilitat de la terra, amb l'agricultura, estan propers als mortals i transmeten als mortals aquesta gastronomia, és a dir, aquesta alimentació culturalitzada en el que hi ha tot un treball sobre eh, l'element, la matèria primera eh, animal. Aquí tenim també la gerra, eh, l'oinocoe, la, la que acompanya la, la mort. Eh, Aquí ja s'ha produït el desplaçament, això que porta que hi ha aquí en aquests pinxos són les vísceres de l'animal, però i sempre en aquí tenim una copa de vi que és vessada sobre l'altar. Quin sentit té en aquí en aquest context el vi? Doncs ja implica una mica que ara no entrarem molt en detall sobre el que és la teoria sobre el sacrifici grec, que s'ha discutit molt, s'ha treballat molt, i és sempre en el sacrifici una doble també un doble element d'angoixa o de, és un element necessari, és un element que funda la societat dels que participen al sacrifici, i dels que després menjaran la carn. i alhora és també un element d'alguna manera de, de violència controlada. La, la mort de l'animal està vist com un ix. Cal fer una sèrie de rituals també, de deapa i, pagament, d'expiació de, perquè no deixa de ser un moment violent. En aquest context el vi i això també es mostra en les, en les imatges. Eh, es relaciona en el moment justament d'aquesta violència, en el foc, eh, i vaig passant imatges eh, perquè de fet eh, n'hi ha moltes. Aquí tenim el mateix Dionís participant. Eh? Aquesta és interessant perquè encara que és molt fragmentària en, en aquest moment de la, de la mort. No era aquesta, era una d'aquestes que havíem vist abans perquè es relaciona en el eh, banquet, perdoneu que et tiri enrere, Justament aquí, eh? això ve de venir d'un sacrifici cruent, perquè hi ha aquestes taques vermelles sobre l'altar que presenten justament aquesta triple associació, el foc, la sang i el vi. El foc, la sang i el vi són elements que van junts en, en per oposició, per exemple, al moment del sacrifici més de, de purificació que és l'aigua, l'aigua lustral, en la qual cal rentar-se les mans prèviament, cal fer una sèrie d'elements purificatoris, mentre que el vi està de la part de la sang, de la part de la violència, de la part també del foc. Em... Vaig a passar aquí tenim, evidentment doncs això va seguit, com hem vist en el text d'Homer, directament pel banquet, eh? i en el banquet el vi és present amb un altre ja sentit en el sentit, diguem, més cultural de crear la convivialitat crear justament la, que això d'això no entraré perquè ja s'ha parlat prou suposo en la conferència anterior per tant, però sí que val a dir que eh, aquí tenim una imatge una mica distorsionada perquè nosaltres tenim a veure el banquet com una cosa del món privat o de la vida privada, de la casa del dia a dia, però en la polis grega d'època arcaica i també clàssica doncs eh, hi ha una gran quantitat de moments de banquet comunitari eh, en, en espais públics, en el santuari, en les places, eh, sovint en el context de les festes religioses també aquí el que jo ara transmeto sobretot és una imatge molt centrada en Atenes i en l'Atenes clàssica, però s'ha de tenir en compte doncs, que el bon grec és molt variat llavors per posar l'extrem d'això doncs, que comentava a Esparta el banquet no és un, un, un espai privat en absolut, a l'Esparta els ciutadans participen sempre en el banquet que s'anomena Sissitia com justament una acció de comunitat. Els banquets són comunitaris. Això és un extrem. En la, polis, en la resta de la polis grega tenim com una espècie d'equilibri. La gent fa banquets a casa, com el famós banquet de plató, en què es conviden a uns amics, i fan, però alhora també el banquet és un element central de la vida pública. Això te representa també La iconografia mostra, moltes vegades ho mostra, mostra banquets eh, amb, amb, llocs que estan marcats com un espai a l'aire lliure, no un lloc eh, intern. Concretament, i ja per tancar una mica aquesta primera part, una mica sobre el, el aquesta presència del vi a la religió eh, no? en general, això, tot això que estem dient pot formar part del ritual de qualsevol divinitat, eh? és a dir, no ens estem parlant ara només de Dionís, el vi participa en els sacrificis i en els banquets a Apolo, a Atenea, a Artemis, a qualsevol divinitat, eh? la seva presència és estesa eh, per tota la l'àmbit, diguem, de la religió grega. Concretament, me centraré només en donar una idea, que és aquestes imatges de, de banquets, però banquets generalment també, sovint, a vegades com aquí, a l'aire lliure, aquest arbre doncs, ho mostra, eh, a vegades doncs, estirats en els, en, els, en, els, en els divans, en les clínei, eh, en què participen herois. Tenim Atenea, que li està servint el vi a Hèracles. En altres casos, aquí també el tenim estirat, però és el mateix, veiem la presència de la parra eh, i Atenea que està eh, també doncs, eh, acollint a, a aquesta figura que està estirada i que, és, eh, que té la copa de via a la mà, el Cànceros, i que és, representa Hèracles. Eh, o oh, aquesta també. Eh, eh, què, què hi ha darrere d'això? Doncs hi ha un ritual que és característic de, de, les, de les ciutats gregues, de la polis grega, que s'anomenen les teoxènies, que són banquets públics, eh, en espais públics, en moment de, del santuari, sovint, en els quals es convida a seure a la mateixa taula a un déu o sovint un heroi. Mm? La idea teo, xènia, el xenos és justament, és l'hosta, eh? i llavors doncs, aquesta hospitalitat que es concedeix s'invita a venir a, a, a dinar amb nosa, a sopar amb nosaltres, justament el déu a l'heroi. Eh? Es fet deixava un espai buit, se li servia igualment la copa eh, i tenia que formava part d'aquest ritual doncs, justament aquest acolliment de la, de la figura. Sovint hi havia alguns déus que eren més propensos a a, a ser diguem, venerats a través d'aquest ritual i molt sovint també els herois. No? Els herois són els ancestres, són morts, no? són figures que eh, les seves relíquies doncs, estan enterrades a la ciutat i en aquest sentit doncs, les teoxènies tenen també el valor d'un banquet funerari és sí, a dir, se convida a venir els, els homes d'altres temps a, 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 al banquet. Um, això hi ha una rica arqueològicament, això també ho tenim, podem testimoniar amb una, amb una rica doncs, quantitat doncs, de restes de, de santuaris que incorporen dins del seu espai um, molts petits com aquest és el santuari de Demeter i Persèfone a Corint, que és ja d'època arcaica, i bueno, no es veu, no és, potser és una mica difícil de llegir aquest això, però eh, aquest mateix es veu molt bé. Hi ha molt, molts petits espais per als banquets, amb la típica distribució pels eh, pels, pels les clínei, eh, com cubículs, per dir-ho així, en el qual se celebraven banquets en el moment del, del santuari eh? segurament doncs, després del, del sacrifici que es fa en l'espai obert eh? del, davant del temple o en, l'altar, que és on està l'altar doncs, després ve acompanyat d'aquests banquets que a vegades podien tenir lloc en l'espai lliure i a vegades doncs, justament en, els, en, els, en aquests cubículs. aquest tenim és el santuari d'Afrodita a l'Ocri eh? una ciutat del sud d'Itàlia, on aquest edifici que tenen aquí, Perdó, això ho mirarem, que tenen aquí sota, eh? justament és el, se l'anomena el temple o el santuari en U, d'aquesta forma Déu, i està envoltat d'ajustament justament d'aquests petits cubícols que són cubícols per celebrar banquets, eh? i no és l'espai, diguem, íntim de casa, però de la pròpia casa, sinó justament aquest espai comunitari del banquet sacrificial. Interessant també perquè en el centre d'aquest pati a cel obert, que hi ha al mig, que és on es feia també l'altar i el sacrifici, hi ha una gran quantitat de pous, bofroi que s'anomena en grec, en els quals s'han trobat molt material ceràmic, estatu estatuetes, però també les, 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 les copes, allò que s'utilitzava en el banquet, trencat expressament de manera ritual, un cop acabat el banquet es trenca i s'enterra allà com una ofrena a la divinitat. I això són algunes restes que es troben al museu local, justament d'aquests aquí he posat algunes que són més aviat relleus però en molt, molts dels casos és la mateixa vaixella que han fet servir per tant hi ha aquest vi que després això és una cosa que després en el, el folclore o en els costums tradicionals grecs s'ha mantingut en alguns llocs que això de trencar els plats en un moment de, no? gairebé ritualment de, de, de festa col·lectiva m'agraïble el mateix hi ha, tot, aquests, hi ha, aquest, hi ha aquests petits cubículos on se celebraven banquets públics en el moment de la festa, i tots aquests puntets que són justament aquests pous que hi ha per tot arreu, que hi ha una enorme quantitat de material, diguem, disposat. Entrem en el, en el tema, en la part central, diguem, de la de l'exposició d'avui, que és eh, ara ja si tornem a Dionís, tot això que he dit, fins a, que hem fet fins ara, com comentava, és, un, és, un, és, és, és extens, s'estén a totes les divinitats i a tots els rituals de la ciutat. Eh, tornant a Dionís i al cicle pròpiament del vi, eh, ara me centraré en el que són, i sobretot en l'àmbit d'Atenes, les grans festes dionisíaques, en eh, les quals el vi eh, tenia una presència eh, important. He posat aquí les Lenees, les Santestèries i les Dionísies, són les més famoses, però començaré per un parell que, en, que no estan posades en el títol i que també eren, marcaven una mica l'inici de de eh, del cicle. Eh, L'estació de Dionís és bàsicament l'hivern, a l'hivern, Apolo marxa, al santori santuari de Delfos, per exemple, doncs, eh, Apolo no hi és, no es poden demanar consultar l'oracle, s'ha marxat justament al món dels hiperboris i és Dionís el que ocupa aquest, aquest espai. És l'espai que va bàsicament entre la verema, ja, s'hi ocupa també part de la tardor i el principi de la primavera, eh, fins a justament doncs, a tota la culminació del cicle del vi, que ara veurem, que acaba amb les grans Dionísies. La, la, aquesta festa poc coneguda de les oscofòries és la que marca la verema. No és l'element més important, més marcat pel món dionisíac, la verema, curiosament, eh? sinó que serà una mica tot el procés que vindrà a partir de, de llavors, que és l'elaboració, la fermentació, la, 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 els diferents moments, diguem, i, i sobretot l'arribada del vi nou. Eh? Mm. Eh? però aquí està marcat. De fet, la verema podríem dir que gairebé està d'alguna manera, se li roba el protagonisme per part dels, dels misteris de l'Eusis, que també tenen a veure Dionís i participen els misteris de l'Eusis, encara que és Demeter i Persèfone són les divinitats principals, però Dionís, sota la forma de Iacjos, participa en la processó i d'alguna manera està també lligat amb, amb això. Tornem a les oscofòries. Les oscofòries el que està marcat sobretot és, ve d'osjos, i foreo, el verb oshoi vol dir les parres, les, els, hi ha un els efebs, eh? els joves eh? que estan en la, el moment d'accés a la vida adulta, no? al voltant dels 18 anys, és el moment del servei militar també, doncs uns efebs, eh? designats especialment, fan aquesta processó important eh? exhibint les, les parres que van acompanyats de cants i danses eh, que ens diuen les fonts que són una barreja d'alegria i de tristor al mateix temps. Eh? eh, um, és el moment en què d'alguna manera Dionís comença l'estació de Dionís eh, um, i en el, diguem, en el cicle del vi correspon a la barema i al, i al premsat um, diguem, de la, dels, dels... tornant als textos homèrics um, tenim justament en l'escut d'Aquiles, a la Ilíada, en aquesta escena en què es descriu eh, a l'escut que, és, que és el que, el, que els déus li fabriquen a Aquiles perquè ha perdut el seu en el camp 18, eh, és, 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 extraordinari aquest escut perquè presenta justament una ciutat en pau i una ciutat en guerra. Innominada és, és el model de ciutat. Amb totes les feines dins de la ciutat en pau, un dels moments importants de la vida col·lectiva és justament la barema eh, on hi ha aquest moment, i també en talló, està dient Efest en el moment de fabricar l'escut, aquesta vinya d'oro, les cepes, no, etcètera, I, doncellas y mancebos, pensando en cosas tiernas, llevaban el dulce fruto en cestos de mimbre. Eh? La idea aquesta també dels joves, dels efebs, i en aquest cas les parcenoi, um, pensando en cosas tiernas, té a veure probablement amb, una, amb un context també iniciàtic, d'iniciació al que serà doncs, el moment del, del casament. I en aquest moment de la Brema, doncs, ja la música és important, els cants, la cítara, i entonava con tenue voz el hermoso canto de lino. Això se n'ha parlat molt, perquè el canto de lino, pel que sabem, en realitat és un cant funerari, és un cant de lament. I, per tant, trobem, és consistent, de fet, aquesta aparent paradoxa amb el que diuen altres fons, de que hi ha un moment una mica d'ambigüitat en, en aquesta festa, però que també té tons una mica més ombrívols. Aquí està clar que les voces són de júbilo i, per tant, el que predomina és eh, l'element festiu, l'element alegre. Però, com deia, aquesta idea del canto de lino, que per altres bandes pot ser un cant de la ment, eh, toca una nota una mica doncs, discordant, que ja veurem que no està fora de, de lloc. Bé, el moment de la verema és presentat moltes vegades en la, en la iconografia, eh? això és un dibuix a partir d'una ceràmica, amb els sàtirs, eh? i entrarem, després parlarem més dels sàtirs, no? que expressen molt aquesta idea de la festa, del deixundament, de l'alliberament que representa Dionís, eh? amb aquestes figures d'alguna manera doncs, entremaliades, a vegades extremes, eh? I, i tornarem aquí justament, s'està fent la verema, és un moment en què a vegades hi ha en un, algunes imatges no sé si en aquesta, no, no és en aquesta, estan cantant també, estan tocant, no? hi ha un que toca la lira, en altres vegades estan ballant al mateix temps que estan collint els raïms, aquí bàsicament aquesta el que és interessant és que mentre està sortint aquí el vi, eh, en el moment de la, de la premsa ja, doncs per ser recollit, doncs els grans eh, gerros, els pizo i aquests, doncs hi ha un que s'amaga per darrere i es va a, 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 a se i a veure una mica el primer, el primer most, vaja, encara no és ni vi. Eh, per tant, doncs, aquest moment de la música relacionada amb el vi, de l'alegria, de la festa, doncs, serà, és, és, rellevant. No? Aquí tenim justament la figura d'un sàtir tocant la flauta al costat de, de Dionís portant la parra i el tirs. El tirs també és un element, igual que el que hem comentat, aquesta distinció entre la parra i la copa, és un element ambigu perquè justament és, una, és, un, és un bastó, no? és, dir, és un bastó treballat, eh, construït, per dir-ho així, que té una espècie de pompon al final d'Eura, de, de eh, que marca justament aquest contrast entre lo estèril i, lo, i, lo, i, i allò exuberant, no? la part... Bé, passem a les Dionísies Rurals. Eh, seguim avançant en l'any i tot al llarg de desembre, perquè això és, és, són petites, peti... estem mal informats sobre aquestes festes, perquè no, no tenen lloc al casc urbà, a la ciutat, sinó una mica per tot el territori, Rur, per això es diuen Dionísies Rurals, i en cadascun dels DEMs, eh, que són les, les circumscripcions, els, no, els llogarrets que formen part d'una mica del, del territori de l'Àtica, eh, la capital del, del, qual és Atenes, doncs eh, en diferents moments, eh, tampoc no hi ha una, una data única, es celebren aquestes grans festes diguem, eh, que tenen un caràcter molt marcat de festival de la fertilitat per afavorir justament en un moment en què està d'alguna manera la natura està sota terra, està d'alguna manera està, el, el, vi està justament també com, tancat, eh, el que serà el vi eh, s'està justament el procés de fermentació, doncs s'ha d'afavorir aquest procés, llavors hi ha molts elements de fertilitat. Potser el més marcat d'aquests és la processó del falus, la gran ex, l'exhibició d'un gran falus que és que és portat eh, pels, pels, uh, pels carrers o pels, uh, pels via, per les vies no? dels, dels, dels pobles. Mm. Això després es portarà a la ciutat. Les grans Dionísies que, que tancaran tot aquest cicle també hi haurà una represa d'aquestes falofories o d'aquesta importància del, del falus com a element, com a element de, de fertilitat. Això ens porta una altra vegada al món dels sàtirs. És eh? dir, allò que d'alguna manera doncs, les imatges no són aquí directes, eh? no ens presenten la, la, la realitat del que havia passat, també per aquesta mena de pudor o de, o de distanciament o de control que requereix una mica. Llavors, en aquest sentit, la figura mítica del sàtir serveix una mica per presentar allò que d'alguna manera és una mica incòmode potser, de, de, o, o presentar justament aquest element o aquest moment d'animalització, de, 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 contacte amb les forces pures de la, de la fertilitat naturals, Eh, i el sàtir apareix eh, sovint en el món de Dionís. Curiosament, per exemple, Dionís no és un déu que aparegui ell i tifali, que és a dir, amb un falos, en erecció, però sí i molt d'una manera bastant consistent als sàtirs, com es pot veure en aquesta dansa dels sàtirs. Els sàtirs ens porten també al món del vi pur. El, una de les, el que més representa aquesta ambivalència o aquesta necessitat de controlar el vi és, la, és, és el fet que el bebient s'havia de beure, en principi, barrejat amb aigua. Però en el món dels sàtirs ens trobem l'odre, no la copa, que portem aquí el riton en una mà i aquí la, el o en l'altra, sinó a l'odre que representa la idea sempre doncs, del vi pur, del vi sense barreja, que queda del, de l'àmbit en, en l'àmbit en principi d'allò salvatge, d'allò bàrbar, d'allò que en principi els grecs no fan i per tant els sàtirs són els que s'encarreguen d'alguna manera de mostrar aquesta. Sobre els sàtirs, ara podríem entrar, hem posat unes quantes imatges, algunes miques, unes miques eh, pujades de, de to per presentar aquesta idea de la, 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 el, sàtir com aquell que representa aquesta dimensió del vi en fi, que tots coneixem, no? euforitzant, eh, transgressora, extrema, i en aquest cas, doncs, aquí tenim una, fet una composició d'imatges en el qual justament tenim una espècie de diferents maneres en què els sàtirs transgredeixen totes les normes norm civilitzades de participar en el banquet i veure el vi en el banquet. No sé si aquestes potser en Xavier ja les ha passat, en Xavier Quilué o aquí en Lló. Aquí a dalt, a l'esquerra, tindríem l'ortodòxia, Tu estàs assegut i el noi, l'esclau, el pais, doncs va a pouar amb la oinocoe o amb la Quílix, a la cratera que està al mig de la, crater, que està al mig de la sala i escansia, es cancia, serveix el vi, barrejat, cur... el crater implica la idea de la barreja amb l'aigua, doncs, etc. Què fa el sàtil? Doncs el sàtir directament s'hi si llença eh, com aquest, o s'hi amorra directament, com aquí, figures que això està presidit per la figura del Dionís. Després parlarem d'aquest Dionís Dionís Pal, eh? Dionís sense braços, és bàsicament una espècie d'ídol, eh? un tòtem dionisíac, eh? això ho trobarem ara en les festes de les Antestèries, és una de les manifestacions de Dionís, ens porten justament a que aquest banquet, no estem parlant d'un banquet en una casa, sinó en un santuari, en un moment eh? més marcat. Eh? I tenim també la figura d'aquest sàtir, eh? que directament eh? no utilitza cap copa ni cap res, sinó s'amorra. Aquest altre doncs, probablement ja, ja, ja ha begut una mica més i ja doncs, se dedica a portar la copa d'una manera que normalment no és la que es fa servir, és a dir, que doncs, fent equilibri a sobre de la seva pròpia espatlla, està molt marcat el seu sexe en erecció, com sempre, o aquest altre directament que ja en veu directament doncs, així estirat, ja és això. Això porta també l'element eròtic, i a través del sàtir es presenta tota aquesta dimensió que for podia formar part o no del, de, de molts banquets o de moltes festivitats dionisies, i que és la llicència, que allò que justament els romans els hi feia tant problema perquè no en tenien aquest moment controlat en què això s'accepta. Llavors hi ha les bacanals, el, el... El senat, un senat Consulta de les Bacanals, eh, en el segle XII abans de Crist, mostra justament com es prohibeixen, és la llei seca, de justament el que el, el, els grecs presenten a través del mite, els romans ho fan realment, és dir, es prohibeix les bacanals i hi ha una, un interès molt important per controlar al màxim o, o prohibir al màxim tot el que té a veure amb aquesta divinitat perillosa. Bé, el que pot passar és això, aquí tenim els sàtirs, que d'alguna manera doncs, estan fent servir les copes de maneres poc, poc usuals, poc ortodoxes, aquest està fent servir l'àmfora també d'una manera també bastant poc recomanable o, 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 en tot cas, eh, en fi, no cal que comenti massa detalls no? i aquí ja portem directament en què ja la cosa s'ha deixat anar i estan tots els sàtirs aquí en plena, en plena festa. Eh? Aquest és, és interessant perquè aquestes, aquestes eh, normalment es fan servir per marcar miren cap a fora i són elements iconogràfics que simplement serveixen és com per marcar el marc del quadre. No tenen a veure amb l'escena que passa dins, sinó que són d'alguna manera el límit que fins aquí la història, la imatge, és gairebé com un element ornamental. Doncs bé, en aquesta està a punt de no ser tan ornamental perquè un sàtir s'adreça amb ella amb males intencions. Diguem que he posat aquí aquestes imatges de Sàtis, no perquè siguin totes que vinguin relacionades amb les dionícies rurals, que és el que estàvem ara mirant, sinó perquè són el que potser se relaciona millor aquesta idea de la festa en contacte en context rural, en context en principi de fertilitat, sobretot aquesta dimensió d'exaltació de, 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 de la fertilitat que tenen a veure a vegades doncs, amb l'exaltació del fal·lus com a element simbòlic. Entrant ja en les grans festes dionisíacas de la ciutat d'Atenes i seguint, el, seguint una mica doncs, el, que vagi contra una mica el temps perquè eh, si no per perdre completament el món de vista. Eh, les Lenees. Les Lenees és una festa que és important, que no coneixem tot el que voldríem, ens falten també a vegades documents per saber més detalls. És, és, eh, les tres, aquestes tres grans festes, ara diguem que anem, anem augmentant, per dir-ho així, en importància, no? I en, i en, no només en importància, no és que no siguin importants les Dionísies Rurals, sinó en centralitat en la vida de la ciutat, eh? No? en la vida de la polis les lenees seran a finals de gener, cap al 28, del 28 al 30 de gener, les següents, les antestèries, seran a finals de febrer i finalment el cicle quedarà tancat per les grans Dionísies, ja al principi de la primavera, a finals de març. D'acord? El que se celebra a les Lenees, bàsicament, és el naixement del Déu. El Déu neix. Eh? Però és un naixement que també, i el mite de Dionís és bastant complex, perquè és l'únic Déu que en algunes versions del mite mor i és ressuscitat. És a dir, el cicle de, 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 Dionís és, és, és complex, hi ha versions que el fan morir esquarterat com la víctima mateixa sacrificial o, pels titans i després ressuscitat pel seu pare Zeus que castiga els titans i l'única part que no s'havien arribat a menjar del nen el, ressuscita. Per tant, aquesta idea del cicle eh, aquí apareix eh, molt marcada. També és el moment en què ell baixa el món dels, torna del món dels morts perquè ha baixat per rescatar la seva mare, Semele. Bueno, de fet, ara això ho veurem en imatges, per tant, no, no m'hi avanço. No sé si hi ha coses que ens sonen aquí, la idea de la, de la mort i ressurrecció, la idea de baixar el món dels morts per rescatar, no? fer ressuscitar aquells que estaven allà i portar-los al, al cel... Eh, pot tenir connotacions hm, familiars per tots nosaltres, de fet aquí tot un àmbit, un dos dossier que s'ha estudiat i ens falten materials, però que evidentment hi ha connexions bastant clares entre també entre les, els misteris dionisíacs, eh, que tindran un gran ressò en l'època helenística i l'aparició i, no, i el desenvolupament del cristianisme. Però no entraré en això perquè estem en una època clàssica i en la polis grega. Um, és també, bàsicament, sigui el naixement, sigui el renaixement, el que importa és l'epifania del Déu, no? la seva aparició, no? el seu sorgiment és el que se celebra, això correspon en el cicle del vi al moment en què eh, el vi que està tancat en espais semisubterranis o subterranis, aquests pizo i això, doncs es desenterra provisionalment per ser clarificat, és el copaix que diuen també això, és un moment, doncs, no s'ha acabat la fermentació, però és la primera vegada que d'alguna manera el vi ja està acostant-se al que és eh, la, seva, la, seva, la seva culminació. Eh? Un moment probablement que es pot tastar per primera vegada, no? veure'l. Um... Caràcter d'aquesta festa, doncs això, la processó és molt important. Eh, tenim un problema, que és que no sabem, el temple és el Lenaion, per això es diuen les Lenees, eh, no sabem ben bé on era aquest temple, per tant no sabem exactament aquesta processó per on anava, però sí que sabem que les danses eren les danses festives, les Lenai, les dones frenètiques per la dansa, que són les Mènades, eh, que tenen aquest nom també, eh, tenien un paper important. L'exaltació de la premsa del vi, que estava en el temple hi havia una gran premsa de vi que era també venerada en ella mateixa, eh, es diu Lenayon, i per tant no se sap molt bé si l'etimologia primera de la, de la festa és per la premsa o és per les dones, perquè aquí tenim tots els noms d'alguna manera eh, convergeixen. No? I aquí sí que és molt clar l'exaltació, la veneració del déu Pilar, eh? ara ho veurem, un déu que no està acabat de fer, per dir-ho així, és com el vi mateix, és un déu... Eh, hi ha una sèrie de vasos que s'ha relacionat amb les Lenees, bastant probablement, tot i ja que amb les Lenees tenim bastants llacunes. Eh? Um, hi ha aquesta coronació de les, de les gerres, eh? de les àmfores, eh? que també formava part, eh? s'hi posen garnaldes, garlandes, tot al voltant, eh? i sobretot aquesta és l'escena més característica que relaciona amb les Lenees. No? Moments de festivitat en el qual doncs, se celebra doncs, l'arribada la, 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 del, del nou vi, eh? o el principi de l'arribada del nou vi, perquè això culminarà amb les següents, amb les antestèries, amb aquestes festes al voltant del déu Pilar. No? Veieu aquest déu sense braços, que és bàsicament, eh, en, el, en aquesta, que és un dels braços més famosos, eh, es representa justament com el déu es relaciona amb les gerres de les quals doncs, ja es fa una primera no? cata, una primera eh, poua per primera vegada, eh, en, en, envoltat de danses i de festivitats, i el Déu és bàsicament un tronc, aquí es veu molt bé les branques, això, un tronc vestit de Déu amb una màscara de Déu, de Dionís. Serà important perquè aquí entrem en el món de Dionís com el Déu de la màscara, ja hem vist la idea de la disfressa, eh, en, el, en el mite del que seria el desplegament del, del que la, la, imatge no és de gaire bona qualitat, però aquí podem veure una mica tota l'escena completa. el mite ja l'hem comentat abans, aquí el que és el que se celebra en aquest moment és el naixement de Dionís, l'epifania de Dionís, el moment en què Dionís sorgeix ara a la llum, sortint de la cuixa del pare. Aquí tenim justament una imatge en què apareix aquest primer moment, en què el pare mira el fill que està sorgint d'ell mateix, eh, aquesta és una també, en és acollit per les nimfes que el portaran lluny de la, de la gelosia d'Era a la Índia per ser allà doncs, eh, criat justament en un context sal... mig salvatge, mig estranger a la Índia, a més a més criat per les nimfes i els sàtirs. Ni? Per tant, quan torni mh, és ambigu, no és acabat de, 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 ser rebut com un déu grec, eh? suscita tota mena de, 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 en fi, de, de prevencions. Uh, i aquesta que ja l'hem comentada i que aquí l'he tornat a posar perquè man manifesta molt clarament aquesta imatge que ja he dit, de fet, de la idea també de la, de la disfressa de la, apareix un, un, un Zeus disfressat de Dionís, per dir-ho així eh? no, no perquè si sinó... no... Aquesta m'interessava més perquè aquí estem més no tant en el seu naixement sinó d'alguna manera en el seu retorn de les profunditats de la Terra, el seu ressorgiment, això tècnicament es diu en grec un ànodos, aquesta de moment, aquesta gran cap de Dionís que està emergint de la Terra i la que porta al costat és la seva mare, aquí eh, posa Semele, està escrit en grec, Dionisos i Semele, eh, que va morir abans de donar-lo a llums, fulminada per Zeus, normalment coneixen el mite, i que Dionís, Eh, quan diguem una de les seves primeres marques de divinitat és baixar al món dels inferns i rescatar i ressuscitar la seva mare per fer-la immortal i portar-la a l'olim. Per tant, aquí estem en una mena d'apoteosi de, la, de la mare i una apoteosi, fixeu-vos, també d'aquesta posició icònica de la, del càntaros, del vi, per marcar que això té directament a veure amb el vi. Als cantons tenim la, un altre cop l'element natural de la parra i del raïm i en el centre l'element d'alguna manera ja ressuscitat, ressorgit d'aquest període de de fermentació, d'emmagatzament en la profunditat de, la, de, les, de les gerres, que és ja la copa. Mm? És interessant aquesta imatge. Això en relació amb aquesta imatge és una un, altra dos és l'altra divinitat que també segueix aquest esquema de retorn de les profunditats del, de l'Hades no? o de l'inframont doncs, a, la, a la llum, clarament és Persèfone. Per tant, aquest lligam entre el cicle de, de Demetri i Persèfone i el cicle mateix de Dionís, la iconografia el mostra justament perquè són els, deus, els dos déus que es presenten a través d'un element ritual, ritualitzat Eh, són recuperats del món dels morts. No? Passem a les antestèries. Aquesta és el, potser la, la festa dionisiaca més important una de les festes més importants del món grec. Eh? És, és, eh, la tipologia és, té, té aspectes d'una festa d'any nou, eh? tot i no en totes les ciutats l'any començava aquí, eh, però és un, és un moment liminal, que diuen els antropòlegs, eh? és a dir, de pas, de, un, de renovació de tot el cicle, no? de, de que, eh, es troba el vell amb el nou. Mm, aquesta idea del com el Janus de, la, la, de del déu de doble cara del món del món del món llatí. No? Eh, o també, utilitzant un terme dels antropòlegs, és la gran de festa, no? aquest moment, com el carnaval en l'edat mitjana, té elements una mica propers al, al carnaval després d'època eh, cristiana. Eh, en el que, eh, la relació al carnaval-quaresma, també es relaciona doncs, una mica doncs, l'exaltació de la festa i la llop, i immediatament seguida de la, de la penitència o de l'element una mica més. Això també apareix aquí, és on més, més clarament es veu aquesta doble cara o aquesta ambivalència que comentava abans. El mite que se celebra aquí és el casament del Déu. El Déu pren una dona, que és Arianna, com a la seva muller, i en aquest sentit la fa immortal també en aquesta acció. Per tant, doncs... I alhora, la concepció del Déu la Concepció en el ventre de la seva mare, eh? la relació amorosa, clandestina, entre Zeus i Semele. Per tant, els dos extrems es toquen. La Concepció és el començament de tot el cicle del, del Déu, que portarà el seu naixement eh, un any després, i, la, i, i el seu creixement, i el matrimoni és d'alguna manera el final de tot el cicle de creixement del Déu, que culmina justament i s'estabilitza en el moment en què pren muller. De la mateixa manera, el cicle del bit es troben aquí dos moments, que és el, un, una, un, és la culminació i un altre és el principi. És a dir, és l'arribada del nou vi, ara sí, ja, és el, um, i al mateix temps és la, és la poda de les vinyes per preparar-les, diguem, cap a la, el que serà la, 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 la pròxima collita. No? Um, caràcter és ambivalent, és un festival que és alhora, ja ho veus a Tadal, és Dionisia, però també és funerari. Eh? És a dir, és una mica, té elements que són propers al que seria nosaltres el, la, el, el, els Tots Sants, o la nit de, de difunts, no? o el Halloween, com ho vulguin Alegre i fúnebre alhora, s'ajunta un festival del vi, també amb una festa dels morts. Hi ha alegria generalitzada, però al mateix temps és un moment en el qual els morts circulen lliures per la ciutat, els temples estan tancats i s'han de fer una sèrie de rituals també per mantenir una mica doncs, les, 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 portes de les cases és, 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 es, es marquen amb unes marques negres per mantenir els esperits allunyats no? i la seva possible influència nefasta. Són tres dies. El primer dia és el que s'anomena l'epizoiguia, que és, vol dir literalment això que he posat en gran, l'obertura de les gerres. I aquí s'ha eh? fet com un petit tast o un primer moment en les lenees i aquí és el moment en què és com món, a França no s'hi coneixen, doncs allò, de quan arriba el Beaujolais, que diuen que hi ha festivals per tot ara les, les, pobles, i le Beaujolais nouveau no? i a tot arreu hi arriba el mateix dia, d'una manera també molt ritualitzada. No? Un dia és allà, dia surt, arriba el Beaujolais, doncs pues una mica, doncs, és, és una mica aquest moment. Com se celebra? És l'arribada de Dionís a la ciutat. I en aquest sentit hi ha una gran processó, molt interessant, en què l'estàtua de Dionís és portada, en un carro, que és alhora un carro en forma de vaixell, que és aquest que tenen aquí, eh, amb una gran festa de tota la una gran processó que recorre la ciutat des del port. Eh? Dionís arriba per mar, hi ha una relació també de Dionís amb el mar, que és molt important i molt interessant, i aquí venen doncs, els, els darrere, doncs, aquí són els... els Després parlarem. Aquest és el rei, el Basileus, l'arcon Basileus i la reina i la seva esposa, la eh, Basilina tindrem, això tindrem un paper important, aquests tindran un paper important en, la tercera, en el tercer dia. Dionís navegant, Dionís en la nau, això és important, eh? aquesta copa molt famosa d'Exèquies que ens mostra aquesta epifania dionisíaca en què Dionís està estirat en la, en la posició del banquet, però en dins d'una nau que és estranya perquè és una nau en plena transformació, en plena metamorfosi. El seu màstil s'està convertint en una parra que ho està enveint tot i hi ha tot envoltat de dofins. Aquest és un mite que coneixem per un text literari, en el qual Dionís, de fet el tinc aquí, eh? Dionís transforma a uns pirates que, que no l'han reconegut, és el Déu que costa de reconèixer, no l'han reconegut i per tant se l'han intentat segrestar i un cop en alta mar tenen tota mena d'al·lucinacions, eh? No? són embriagats, no? sense necessitat de beure vi, el Déu mateix és el vi, doncs, eh? i finalment salten al mar i es transformen en dofins, no? com podem veure aquí. Veieu que això que dir, bueno, és la transformació en dofins, però Dionís es present en forma d'aquesta parra, d'aquesta oeura, que tenim aquí, eh? com una epifania del Déu que està darrere d'això. Doncs bé, la relació amb el mar, hi ha un... si han llegit la Ilia de l'Odissea amb aquells epítets que sempre es repeteixen, no? l'Aquiles Pelida, Aquiles el de peus lleugers, un dels epítets formulars característics de l'èpica grega és el mar vinós o el mar de color de vi. Aquesta relació entre el mar i el vi és tradicional i en el món del, del, del banquet, del vi, es veuen algunes imatges iconòfiques molt interessants en què justament, fixeu que aquí això és una gerra en la qual, el, on estaria el, el, quan està plena eh, el, el, la superfície del vi, es presenta el, la pintura, el presenta com un mar eh, perquè està solcat per per, per vaixells. Eh, o en aquesta copa, en la qual també els dofins les, eh, apareixen en, en el mig. Eh? Per què el mar? No? Bé, el mar, i això és el que simbolitza també aquesta transformació en dofins, perquè és una de les imatges dels grecs de l'embriaguesa i també de la mort. Eh? És un moment el saltar, capbussar-se, el saltar al mar, llançar-se, és perdre d'alguna manera entra en un món sense, sense fronteres, sense barreres i sovint els textos se'ls relacionen amb aquesta experiència del vi però alhora, aquesta imatge és, en fi, és un dibuix, no tinc ni a la imatge de l'acid, eh, alhora aquesta obertura de les gerres és el moment en què és perillós perquè de la mateixa manera que s'obren les gerres perquè sorgeixi el nou vi, és també una obertura del, del món subterrani i per tant hi ha la possibilitat que els esperits dels morts o els esperits que poden ser negatius s'escampin per tot arreu. Per tot aquesta, aquesta imatge Sí, és una de les poques que podrien il·lustrar això que estic comentant, tot i que els textos ho esmenten, apareix Hermes i apareix un pizos semienterrat del qual estan sorgint tota mena de... de Eidola, probablement, d'Eidola. De um, vaig avançant perquè... no gaire. A veure, um, el segon dia, les joes, és potser el moment central de la festa, i és un que m'interessa molt, les joes són aquests petits gerros en els quals es veu vi, Um, i és un moment en el qual mm, predominantment és festiu i alegre i con, diguem que eh, culmina amb una competició ritualitzada eh, en la qual unes persones veuen vi eh, la hus, una hus plena les grans, no, del format gran per arribar a tenir 3 litres i a veure qui la l'acaba abans eh eh uh, és un moment està ritualitzat això i de fet és una mica ambigu perquè de fet sembla podria ser un gran moment de molta alegria i és el moment potser menys alegre o més seriós de tot el dia, eh. Uh, això ho fan en, en silenci, en gran silenci, eh, uh, i, i duna manera molt ritualitzada. Més interessant és també l'ús de les joes, um en petit. Aquestes que hem trobat molt, en molts, eh, que trobaran en molts museus eh, ens presenten el món de la infantesa. Per què? Perquè és el moment en què es fa també els regals als, als nens petits, eh, com els reis, eh, i, és els, i se'ls regala, entre altres coses, se'ls regalava coses diverses, joguines i això, però també aquesta hus, eh, als nens a partir de 3 anys, que és el moment en què s'inscriuen a la fratria, eh, és la seva entrada, per dir-ho així, com comencen a ser persones, éssers humans, una mica com el bateig, doncs aquí és aquest moment, i es marca justament per aquests petites gerres de vi en miniatura. Eh? S'ha parlat que probablement és una primera iniciació al vi, un tastet de vi, per d'alguna manera introduir-lo en el món civilitzat. Eh? Encara estem lluny de la FBIA, que serà l'accés a la vida adulta. Però i, i la, la iconografia és molt rica d'això, de jocs de nens, de, del món infantil, en què moltes vegades imiten el que fan els grans, eh? estan amb animalons, eh? aquí van a l'escola, eh? a vegades tenen elements còmics, entrarem a aquesta, a això, aquí estan fent com un ritual perquè hi ha, un, hi ha també un déu pilar i una, en això, el carro és un element que apareix bastant, perquè, probablement perquè en les antesteries el carro de Dionís és, és un element important. I fins i tot aquest ritual, ara entraré perquè m'allargaré massa, és, és, és la, la qüestió del columpi. El columpi és un, rit, és un element també ritualitzat en què, sí, dius, va, els nens es posen en columpis, però té a veure amb un mite local bastant més problemàtic també, que és eh, el d'Erigone, aquí hi ha un sàtil doncs, colombiana una noia, no? el, això s'anomena la Sayora, i té a veure amb el mite local que a, Grésia, a Atenes explica aquesta, aquesta resistència cap a Dionís que havia dit al principi, que és eh, quan arriba el primer que va portar el coneixement de la, del vi els atenesos, era un camperol que es deia Icari, els hi va donar a veure els seus veïns i quan van començar a notar el que estava fent dins seu, aquesta beguda estranya, es van pensar que, es van pensar que els volia, que els havien enverinat, llavors en un esclat de violència el van matar. Eh? Evidentment no doncs era l'embriaguesa que no sabien massa el que era encara. Un altre cop aquest element perillós. No? Eh, I la filla del camperol desesperada es va penjar d'un arbre, Erígone. Eh? Llavors, hi eh, ha un, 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 un càstig de Dionís als que han fet això, que és una erecció dolorosa, satiriàsis, una erecció dolorosa i continuada, que finalment només la poden eh, treure fent unes reproduccions de petits falus que són... Uh, ofrenats a Dionís i els nois i les noies són penjats en columpis per recordar i per d'alguna manera apaivagar o, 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 expiar aquest, aquesta mort de la noia Erigone. Per tant, ja veieu aquí que la cosa és, molt, és una joguina, és un moment d'alegria però alhora està tacada taca, d'elements doncs, complexos, perillosos. Tercer dia, els Hitro, i això tanca la festa de les Santestèries, He tornat a posar l'escena de, la, de la processó perquè, en aquest cas, la Basilina, l'esposa del, del magistrat rei, del magistrat Basileus, eh, participa en un ritual que és una hierogàmia, és una unió matrimonial entre Dionís i la reina. No sabem exactament què passava i com ho feien. Alguns han dit, més ben pensats, que probablement aquí el mateix el marit el Basileus està fent de Dionís i per tant es fa una unió sexual de, dels dos que ja són marit i muller en el temple de Déu, del Déu. Sigui com sigui, el que està clar és que ritualment s'està representant el matrimoni de Dionís i Ariadna. Eh, en què Dionís ha arribat a la ciutat, és acollit i se li dona la princesa que el farà també ciutadà de la ciutat. Eh. Dic que se li dona la princesa perquè el mite que hi ha darrere és justament Ariadna l'abandona a Teseu i se la queda a Dionís, eh. és la història de Teseu, d'Ariadna a Naxos. Eh, per tant, doncs, aquí el que se celebra d'alguna manera és aquest, eh, aquest matrimoni de Dionís que d'aquesta manera queda integrat a la ciutat. En moltes de les representacions de Dionís i Ariadna es presenta una escena de banquet, de banquet matrimonial en què els dos, les, les, els dos nubis, Eh? es coronen l'un a l'altre, tenen sempre el vi, sempre és present, eh? i sovint en un espai obert, eh? també una altra vegada un banquet, eh? un, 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 un santuari, ai, una, una unió ritualitzada, sagrada, i que probablement té a veure, evidentment, amb la fertilitat. Acompanyat del comus, d'aquesta celebració, que això és l'últim element que m'interessaria introduir aquí, dels, del ritual associat amb el vi, és el comus. El comus ve a ser la, una mica com la rebella. El comus és un ritual molt poc... Molt poc molt poc eh, organitzat, en el qual bàsicament és, després d'haver begut el vi, és la celebració, bastant embriagats, de els, la gent pel carrer, que va passant per les carrers, fent, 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 eh, fent festa, fent soroll, aquí tenim imatges del, del, del Comos, eh, a vegades doncs, elements més, més eròtics, eh? el Comos està basat en un altra mita en el qual s'explica com Dionís va eh, embriagar a Hefest per convèncer-lo que tornés a l'Olimp, no entro ara en detalls, però Hefest que havia estat rebutjat per la seva mare, era, i que llavors no volia tornar, ell mateix no vol tornar, finalment envien a Dionís i Dionís aconsegueix allò que cap déu havia aconseguit, emborratxant-lo i fent una festa a lloms d'aquest asa i tifàlic, també eh, acompanyat de sàtirs, ballant, cantant i ballant, tots borratxos cap a l'Olimp. Una imatge poc edificant, però que formava part d'aquest. I això són imatges que aquí apareixen, apareix Efest i apareix eh, Dionís, però bàsicament això és el model d'una cosa que feien els atenesos sovint. En el banquet de Plató, quan i romp el cibiades a dins de la casa on estan celebrant el banquet i romp borratxo completament perquè ve d'un comus que s'està fent pels, pels carrers de la ciutat. Aquest l'han d'agafar un sàtir perquè no s'aguanta ja de la, de la borratxera. I tanquem el cicle, i amb això la conferència, amb les grans Dionísies. Les grans Dionísies són a finals de març. És un ritual molt més cívic, molt més polític, eh? en què el déu del vi es fa present i aquí potser el, és el final del cicle anual del vi Eh, representa l'arribada també de Dionís a la ciutat, com, com, com en l'anterior, no és tan diferent el mite que se celebra. Eh, uh, hi ha l'element important, aquí hi ha tota de processons, nocturna, primer dels efebs que porten torxes, portant l'estàtua de la divinitat a fora de la ciutat, i després la tornen a portar a dins el seu santuari, eh, uh, les processons fàl·liques que ja hem vist, els comoi que recorren tota la ciutat en una mena de rebella o de carnaval, uh, deixa't anar, amb, amb, amb el vi circula doncs, en abundància, i sobretot el que distingeix més a les Dionísies és l'altre element del, de, de, de Dionís, que és el teatre. La, la, celebració de les competicions teatrals, la comèdia i la tragèdia. Um, bé, això no cal que ens entretenim, bàsicament això seria una mica la, la geografia. El déu que és, eh, ve de l'Eucera i d'aquest espai fronterer eh, de l'Àtica, eh, rural, completament rural, en la frontera de la, de, del territori d'Atenes, arriba a un santuari a les portes d'Atenes, eh, que és aquest, a l'acadèmia, al voltant de l'acadèmia, conegut perquè ja és Plató celebrarà doncs, la, seva, no? la seva escola, posarà la seva escola, i els EFEB s'encarreguen de fer aquesta processó en què porten l'estàtua del Déu acompanyats de tota la ciutat al centre de la ciutat, l'instal·len al centre de la ciutat, eh? seguint una mica doncs, aquest camí central, que després és el mateix que segueixen les Panatenees, eh? però en aquest cas no pujaran a sobre de l'acròpolis, sinó l'espai de Dionís és el teatre que, com segurament saben, és el vessant sud de l'acròpolis i aquí el temple, el teatre és bàsicament un espai sacre que forma part d'una part molt menys vistosa però que era la part central que és l'habitació, el temple on viu Dionís, que és aquesta petita edificació aquí i en el teatre hi ha doncs, aquesta celebració de la, de la festa del Déu del Vieix això és una reconstrucció en tres dimensions, això seria el santuari de Dionís, aquesta és la seva, el seu... El seu... Naos, és a dir, la seva casa, i el que, diguem, que roba el protagonisme especialment d'això és el gran espai d'espectacles que és el teatre. I aquí tornem i desemboquem amb allò que havíem sortit, també aquesta idea que ja havíem comentat, que és la idea del déu màscara, del déu de la disfressa, del déu de la transformació, del déu, i la idea del teatre és propera per als grecs a la idea de l'experiència del vi, perquè és una mena d'embriaguesa, tant del que fa l'acció com del que d'alguna manera a través de la catarsis s'identifica. És un moment de d'alteritat, des de venir un altre, des de venir allò que normalment fa caure les fronteres, diguem que és el moment, de, a través de la tragèdia, d'exhibir o de representar els conflictes, els tabús, els, els, els desastres també, no? allò que és les transgressions de les normes, no? com poden ser l'incest o l'assassinat, el parricidi, en versió tràgica, o en el món de la comèdia, aquesta explosió també d'alegria, d'obscenitat, d'atac també personal, Personal, de sàtira contra els polítics i contra el que és, diguem, alguna de les institucions, que forma part d'aquest moment de llicència dionisíaca. Eh? Per tant, doncs, amb el teatre, d'alguna manera, tanquem tot aquest, eh? tot aquest món. No és que en el teatre veguéssim vi, eh? diguem que aquí tenim una, més aviat una idea de, de paral·lel. El vi és present a les grans dionícies pel carrer, pels comoi, per, la, eh, per les processons. Eh? Quan arribem al teatre estem amb una, amb una, amb una, experiència d'alguna manera paral·lela. No? L'exaltació d'aquest déu màscara eh? que inquietant, com en aquests vasos en els quals doncs, no? aquesta mirada dionisíaca. El teatre és Theatron és l'espai de la mirada, és l'espai de l'espectacle i una mirada dionisíaca, una mirada que transforma i que d'alguna manera passa per un moment de, de pazos, d'embriaguesa, a través del riure o a través del del, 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 de la por o, de la, o del xoc, que és la tragèdia, i provoca la catarsis. Eh? don aquesta imatge, aquesta mirada dionisíaca que es veu també en els vassos de banquet, en què fixeus aquesta copa del vi, és alhora també una màscara, en el moment en què eh el vi ha entrat a dins nostre i tenim la copa tapant-nos la cara, el que veuen la resta dels dels membres, diguem, de la societat del banquet és en realitat com si portéssim una màscara davant de, de la cara. Eh? Però alhora també per dins, moltes vegades en el fons de la copa, quan hem apurat el vi, el que ens mira és una cara deformada, una cara de Dionís o de la Gorgona en alguns casos, com en aquí, a vegades còmica, a vegades monstruosa i a vegades còmica, eh, que també és una idea, aquesta idea del, del, del mirall deformat que ens transmet eh, l'experiència del vi quan ha entrat dins del nostre cos i ens ha transformat. No? Llavors, aquesta idea del mirall i de la màscara, que són dues cares de la mateixa moneda, lliguen l'experiència del, del vi amb l'experiència més pública, més, més civilitzada del, del teatre. Eh? Una imatge de tragèdia, una imatge de comèdia, que és una comèdia que conservem de les Tesmofòries d'Aristòfanes, que justament també fa un joc amb el, amb el vi, eh, és una paròdia de la tragèdia anterior, però ara doncs, no entraré massa en detalls, però es veu com un dels personatges rapta el que es pensa que és un nen, eh, a les dones, perquè les dones l'amenacen, les dones són les que participen en aquest ritual de Demeter, que són les tesmofòries, ell per intentar salvar-se li agafa el nen, s'emporta el nen i amenaça a matar-lo, la dona, no, no me'l matis, que és el que més estimo a la meva vida, és el meu, el meu noiet i tal, i en el moment en què, en què comença, diu, pues ja veuràs ara, comença a treure-li els, els, els bolquers, tot allò que l'envolta, no? aquelles, aquelles faixes que els hi posaven, resulta que el que es troba és que allò, aquell nen, en realitat era un odre de vi que la dona s'havia portat d'amagat per anar eh, empinant el codo. Era una festa en la qual estava, era un dels pocs casos en els que el vi estava prohibit les dones, i aquí també tenim, i amb això tanco, la idea ambigua d'aquest del vi. Les dones participen al món el món de Dionís, però sovint les dones no haurien de tocar el vi. I justament la comèdia ens presenta com les dones tenen fama de, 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 de borratxes, de donar-se la beguda a la mínima que el marit marxa, eh, i en aquesta escena doncs, hi sí, ha aquest joc, no? el que en principi és el nen i és allò que ella més estima quan és, és, és un odre disfressat de nen per poder ella veure quan no està permès. No? Igual que en aquesta imatge una dona eh, dins de casa, perquè per l'altre cantó hi ha el rebost, es presenta un espai, i això aprofita probablement que el seu marit no hi és, també és una escena de comèdia, per donar-se la beguda. Eh? També el vi és un element que... Eh, està ple d'elements doncs, diguem, de, de distanciament, de, de prevenció i que en últim terme ens porten eh, un altre cop, i això, aquesta és l'última imatge, doncs, el, aquesta idea d'alguna doncs, manera de la, de, de l'ambigüitat la, la, respecte al vi, no? de la perillositat que representa i alhora de la, de la, de la impossibilitat, i aquest és un bon advertiment, de prohibir-lo o de foragitar-lo o de no acceptar-lo a la ciutat perquè és un element absolutament indispensable. En això, és una cosa molt similar i molt propera, i no és una, també una, cosa, un, una, una relació agafada pels pèls, amb la mateixa idea de la democràcia. Aquí tindríem aquest vessant polític en el qual no he entrat, però que és molt important. Dionís és el déu que ja hem vist que ve d'Eleucera, de i Eleuceros, també se li diu el, el Dionís Eleucerios. Què vol dir en grec Eleucerios? Ja ho he dit també, l'alliberador. Té a veure, però també té a veure amb la idea de la llibertat, no? de l'element de la democràcia com a espai, en el qual, i també amb aquesta mateixa perillositat, eh? hi ha tot una, aquí un corrent de, de reflexió sobre la democràcia important, en el qual la democràcia és necessària, és el millor eh, sistema d'alguna manera que en Atenes doncs, en època clàssica s'adopta, doncs, però alhora és sempre un sistema que cal d'alguna manera controlar perquè és molt perillós. Instala dins de la ciutat una eris, una discòrdia, Eh, necessària, evidentment, en, en l'àmbit democràtic, no? i que justament la, la tragèdia i la comèdia reflexionarà molt sobre això. I és el Dionís del teatre, aquest Dionís Eleutherios, i la mateixa ambivalència que trobem en el vi, d'alguna manera és l'ambivalència que trobem en l'espai de la polis com un espai de llibertat. Eh? Això podia acabar una mica amb aquesta idea perquè és bastant rellevant o no? important en el en el cas de, almenys en el cas de l'Atenes clàssica. I perdoneu perquè m'he allargat una mica, però en fi, això és el que volia explicar-vos avui. Si hi ha qualsevol qüestió, qualsevol pregunta, evidentment estem... Sí. Gràcies. Moltes gràcies, molt interessant. Jo volia preguntar-vos si hi ha alguna modificació de, de les connotacions del vi i de les festes des del període clàssic, o sigui, des del període arcaic fins al clàssic. A veure, hi ha una evolució, més que un... no hi ha canvis radicals, perquè això que he comentat, és veritat que el que ja ho he dit al principi, el que he comentat és bàsicament centrat molt en l'Atenes d'època clàssica, i ara amb això últim aquest comentari que he fet, fins i tot en l'Atenes la, democràtica. Tot i que la, això que he comentat de la, de la democràcia se pot aplicar també, eh, salvant les distàncies, perquè estem en un espai més aviat oligàrquic, a l'època arcaica. També hi ha aquesta idea, a diferència d'un espai monàrquic, eh, en el qual doncs, el centre de la ciutat està ocupat pel palau o per eh, l'espai del rei. Els grecs, fins i tot anterior, abans de l'arribada de la democràcia, la polis es presenta com un espai eh, en el qual el poder s'alterna, es comparteix, de la mateixa manera que el banquet. Hi ha una, una, una clara relació entre, entre la participació en el banquet de les Getaireia i dels, sobretot dels aristòcrates, de les oligarquies que, no, que van circulant als, banquets, i la idea mateixa de la circulació del poder. Per tant, això és un exemple que en realitat hi ha molta continuïtat en termes generals. En termes de detall hi ha moltes, evidentment, evolucions i diferències, però centrant-nos en l'Atenes clàssica moltes de les coses que, que hem comentat aquí, eh, no en el detall, per exemple, doncs es poden retrotraure eh, en el en, en èpoques anteriors. De fet, és bàsicament un element propi de la polis. I si ens anem cap endavant, es podria dir el mateix. Evidentment, les coses canvien en el pas a l'helenisme, però alhora també, d'alguna manera, allò que és més central, diguem, del que és la llibertat, de la democràcia, això d'alguna manera es perd, però tota la parafernàlia de, les, de la manera de, de, de viure, de les, de les festes, de l'allò, es manté amb una, amb una constància remarcable eh, al llarg del, dels segles. Llavors, per exemple, hi ha una gran festa de, de, que reprèn una mica les, les antigues lenees eh, ateneses que celebra Ptolomeu, recordo si és Ptolomeu III, a Alexandria, en el qual hi ha també una, una, una exaltació de la premsa de vi que és portada en processó per la ciutat, acompanyada de les danses, de les mènades, de les... Això. O sí sigui que, en realitat, no vull dir que, no, hi, que, les, no, que no, no hi hagi evolucions, no hi hagi transformacions, però això que he comentat, la idea en general que he transmès, eh, és bastant extrapolable eh, a diferents èpoques eh, i a diferents espais més enllà d'Atenes, eh, en termes generals. Per tant, jo entenc que això és comú també diguem en les polis diguem, de, de l'Àsia Menor. No? Vull dir que... Sí, sí, això és un element que, ja dic, mutatis, mutandis, i ja amb els canvis, de ser, que és, és bastant viscut com un element cultural de, de, de ser grec, de l'helenisme. I per tant, doncs, eh, es pot rastrejar molts elements, per exemple, en les polis de les gregues de l'Àsia Menor, eh, que és, per exemple, tota la zona jònica, eh, se celebren les, les, les festes, les antestèries, no coneixem només les antestèries d'Atenes, coneixem també les de Milet, les d'Esmirna, les de totes les zones. És dir, que normalment és un element, i del mateix podríem dir Occident, eh? també a la Sicília, a les ciutats de Sicília, quan, com, com hem vist alguns santuaris en els quals, doncs, eh, totalment comparables amb els de Corín, amb aquesta idea de banquets comunitaris no? en, espai, en espais de religiosos, eh, i els noms de les festes, eh, la major part les retrobem mm, també en les ciutats del, del, del sud d'Itàlia, per exemple, o, o de, o de l'Àsia Menor. Aquestes processons eren populars. realment, no? Era... Sí, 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 sovint a més a més els festivals... Participatives, entenc. Sí, no? això també és un altre element que també no, no he comentat, d'entre totes les divinitats, uh, Dionís, juntament probablement amb Afrodita, eh, amb Demeter, són divinitats que tenen una dimensió, i a diferència d'altres divin divinitats com Zeus, Hera, eh, Atenea, molt transversals. Incorporen, per exemple, una cosa que no he dit de la Santa és que són unes festes que, en les quals participen els esclaus. Els esclaus tenen llicència, llibertat, una mica com en les, no? com en l'àmbit també de les, del, del Carnaval, i aquesta idea d'abolició també de les distincions socials o de la distinció entre grec i no grec. Les dones, els esclaus, els nens participen en les festes dionisíques, en general en totes aquestes festes que sovint tenen a veure amb el cicle de la fertilitat i en contextos en els quals els grecs estan en contacte amb no grecs en àmbit colonial, per exemple, a l'Èsia Menor sovint són aquestes les festes que d'alguna manera són més esteses les mateix podríem dir de les tesmofòries de Demeter. Eh? Pràcticament trobem tesmofòries de Demeter allà on hi ha una ciutat grega i sovint en les restes arqueològiques que veiem o que en la, la seva extensió trobem indicis de participació, i les fonts també ens ho diuen, d'una participació molt més àmplia que el, no? l'elit, per dir-ho així, el grup de, fins i tot en una ciutat democràtica, els ciutadans, com saben, són els, ciutadans nascuts a Atenes, eh, mascles, eh, i és, una, és una clave, una... una, una selecció de la gent que viu a Atenes, eh? i els metecs, i els això. En canvi, les festes dionísiques són les més populars. Les processons que normalment són les que apel·len a tota la capa de les capes de la població en aquest sentit són, són molt més, també és un element que tindrà a veure amb la l'extensió. Un element, potser, ara comentant amb, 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 una dimensió més cronològica d'evolució, el que sí que veiem en relació a Dionís és una extensió cada cop més eh, important, abans ho esmentava, del el que serien les, les, els, les, les cultes de tipus mistèric la, la idea d'una idea molt més mística, molt més iniciàtica, en la qual se doncs, eh, relaciona també amb elements més, més espirituals, més de, del més enllà, igual que en els misteris de l'Eusis, i dir, que a mesura això anirà més i en, una mica en l'àmbit de, la, la cultura helenística i en el xup-xup de, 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 de corrents de, religiosos, místics, filosòfics, eh, grecs i no grecs que entren en contacte, eh, el món dionisí té un paper fonamental i important. No? No Escargarà la vida dels misteris de, de Pompeia o, o moltes... Eh, els sincretismes molt rics que, es, que, es, que hi ha entre Dionís i Osiris o entre eh, diferents divinitats i, evidentment, el cristianisme, eh, que té un paper un lligat molt important. No? Sí, no Sí, sí, això és una qüestió que va... Eh, que van, que van, o sigui, sempre s'ha comentat que té a veure probablement amb la... Són antics, vull dir que no és que apareguin posteriorment, eh? són d'època, fins i tot d'època arcaica, ja estan testimoniats. Ara bé, eh, en el moment en què... No? una cosa que s'ha comentat, la polis com a, com a espai de, no? del ciutadà que se troba en un espai més o menys reduït, entra en crisi, els espais són més, hi ha un moment que s'ha parlat de l'angoixa existencial una mica de l'època helenística, no? els espais són molt més oberts, les, les ciutats són molt més grans, la barreja entre el grec i no el grec és molt més això. Es desenvolupa molt més un interès per l'aspecte més individual de la religió. En l'època arcaica i clàssica la religió és molt social, és a dir, és la participació en comunitat, en tota la ciutat com a ciutadà, en els rituals. Mentre que a partir de l'època helenística es posa cada cop més l'èmfasi també en aquesta, en aquesta vivència per les corrents religiosos, fins i tot els, els, tradicionals, desenvolupen nous elements més salvífics, més de prometen diguem una vida més feliç en el més enllà, per exemple, que és un dels elements que semblava formar part dels misteris. Eh, prometen també una espècie de, de com les sectes, no? com una espècie de, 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 de família, per dir-ho així, no? de, de... de protecció, que és la participació en aquesta cofradia, per dir-ho així, en aquesta en aquestes associacions molt més reduïdes i que ja no és els conjunts de ciutadans i que tenen una identitat molt marcada també en la mesura que també els seus rituals són més secrets, eh, les litúrgies són més un espai més, i això sí és un element que es desenvolupa cada cop més. I a dir que és en aquest context en què, per exemple, el cristianisme, dins del que serà primer el judaïsme i després la seva expansió per tot el món com una religió, igual que el mitraïsme, igual que la, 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 la religió transformada d'Isis i Osiris, per exemple, no? que té un, un, una gran ressò en tota l'època romana, doncs tenen tots aquesta dimensió aquesta dimensió de crear una comunitat de fidels, eh que d'alguna manera tenen un un privilegi per participar en aquesta comunitat, tenen un caràcter de salvació, moltes vegades projectat més enllà de la mort i, i una dimensió doncs de de comunió, de litúrgia, etc. I aquí hi ha molts punts de contacte i de fet hi ha alguns casos que és una mica set tendit eh, històricament a, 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 negligir o a reduir una mica la seva importància perquè evidentment posen en qüestió doncs, l'especialitat no, del, del, del cristianisme eh, com hi ha, un, hi ha una representació orfeu entre aquí els òrfics és un dels grans això hi ha una representació d'una imatge que està al Museu de Berlín en què apareix eh, unes una representació d'un crucificat, no? és una representació de Crist, eh, amb, sota les, la, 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 la inscripció que l'acompanya és Orfeos Baquicos, mm? Orfeo Baquic, mm? és una imatge de, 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 de... amb uns elements astrals al costat, vull dir que és el món del gnosticisme, vull dir, tota aquesta ebullició de, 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 de religions de tipus mistèric eh, serà, serà molt important en l'Helenisme i en l'època romana i tindrà un paper fonamental aquí. Això sí que és, és veritat que és una certa evolució, un cert canvi, a mesura que perd la polis com a espai diguem, de, de comunitat cívica en funció de la, de la figura de l'individu. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies per la seva assistència. <laughs> com tu que ets. Gràcies.